Avui us explico aquest conte Ara som gegants. La gran estima, corre, A vegades. s'enfada i de vegades té por i salta i juga i de vegades plora com tots. Ei, por, jo sé qui ets i tu ja saps qui sóc. Ai, por, potser em recordes quan entraves als somnis i ens feies tremolar. Tu i els teus monstres. T'amagues als passadissos foscos. Vivia un mosquit. T'has disfressat de llams i trons que ens facin tremolar. I ens has tirat pedres que feien mal i quan t'apropaves abaixàvem el cap. I t'has convertit en peixos i roques que no veiem fins al mar. Què? El valent és qui sap que es disteixes, o com els 3 porquets que amb el cul ben cremat que no torni mai més. O com les 7 cabretes que amb l'ajuda de la seva mare aconsegueixen riures de llop. O com els meus pares, que mai tenen por, m'han dit que hi ha coses que també els espanten. Però ara som gegants. Volem dir-te Que des d'aquí dalt ets un satèl·lit que es va allunyant. ara som gegants. Por. Conte contat i aquest conte s'ha acabat.